Cleanhead Brothers van oferir un concert de jazz a Sant Miquel de Campmajor aquest dissabte passat a la tarda. La plaça de les Escoles va ser l'escenari d'aquest espectacle que arribava de la mà del festival Itinera, una iniciativa que pretén acostar la cultura a les poblacions més petites de Catalunya. Des del mes de maig passat i fins l'octubre, l'Associació de Micropobles oferirà més d'un centenar de concerts a les poblacions de menys de 500 habitants de Catalunya, una manera de reivindicar així la descentralització de la cultura. És un festival que es faran 140 concerts a quasi un centenar de micropobles i ha sigut una manera de reivindicar-nos que la cultura de qualitat es pot fer en els micropobles i que no té per què anar pel nombre d'habitants que hi ha, sinó tenint en compte el territori i sobretot a Catalunya, que és tan divers, i poder-lo portar a tots els municipis. És un festival de jazz i venen músics de molts de renom i grups que es formen només per fer aquest tipus de concert. El mes de maig, Itinera va fer parada a Esponellà i aquest dissabte passat a la tarda va tornar al Pla de l'Estany a Sant Miquel de Campmajor. El duet format pels músics de jazz Òscar Font i Lluís Morillas, coneguts com a Cleanhead Brothers, van oferir el seu repertori d'estàndards de jazz adaptats per a duet i mantenint l'esperit original de les composicions. L'activitat era gratuïta i des de l'Associació de Micropobles de Catalunya no descarten repetir una experiència semblant de cares a la tardor i l'hivern per tornar a acostar la cultura als pobles més petits de Catalunya.